Bon dia, coneix literaris. Avui us porto la recepta del llibre La veu de les ombres, de Frances Hardinge. Fa molt de temps la Guixa em va dir que trobava a faltar les receptes que feia al principi i especialment avui torno a fer una recepta i li dedico a ella, ja que també s'ha llegit aquest llibre. Doncs sense dir-vos res més, comencem! Els ingredients que farem servir per aquesta recepta seran 2 plàtans, llet de coco i aquest llibre, La veu de les ombres. Doncs bé, amb aquests 3 ingredients farem un batut per agafar forces i poder endinsar-nos dins de la misteriosa història. L'autora d'aquesta novel·la és Frances Hardinge, una dona que va passar part de la seva infància en una gran casa i és llavors quan es va inspirar a escriure històries misterioses des de ben petita. Ella també ha estudiat literatura anglesa. La seva primera novel·la per a joves, Fly by Night, va ser adquirida per l'editorial Macmillan i amb aquesta va guanyar el premi Bamford Bowes. És llavors quan la seva fama va començar a créixer. En aquest llibre s'hi barreja fantasia, misteri i sobretot justícia. Ens trobem a pocs anys de la Guerra Civil Anglesa, el 1640, a Anglaterra, on s'explica una història d'una noia que viu amb cor d'os. I us preguntareu com és possible. Doncs bé, perquè a vegades, quan algú mor, el seu esperit se'n va a buscar un lloc on refugiar-se. La jove protagonista només té 12 anys i ja ha après a defensar-se d'aquells esperits que busquen refugi. Un dia, un fet terrible li fa baixar la guàrdia. La seva vida és molt complicada i plena de reptes, però no ho passarà sola, sinó amb el seu amic Esperit. Dels nobles Belmonte es descobrirà que en aquella família hi ha un tenebrós secret sobre el seu poder. Una trama que va donant girs i que fa que mantinguem la nostra atenció. La protagonista és la valenta McPace, de 12 anys, que se les empesca totes per tirar endavant, però no sempre li surt del tot bé. Ella coneixerà un personatge especial, es faran molt amics i lluitaran junts contra aquells adults que els volen utilitzar. La personalitat de la protagonista canviarà al llarg de la història. Si us he de dir la veritat, crec que mai havia llegit un llibre de misteri i de fantasia. Sempre havia tirat cap a la banda de romanticisme, com sabeu, és el meu gènere preferit. I doncs bé, llegint aquest m'he quedat fascinada. La veritat és que us la recomano moltíssim perquè t'introdueixes molt amb el personatge, ho vius completament com si fos la teva vida. I jo vaig arribar a pensar si algun dia seria possible que els esperits s'introduïssin dins de les persones vives. Potser ja passa i ningú en sap res. Us explico el que em va passar a mi quan estava llegint aquesta novel·la. Doncs bé, jo llegeixo al balcó i tinc un espantall darrere. Llavors, mentre estava llegint el tros que parlaven d'esperits, doncs just en aquell moment va fer com una ventada i llavors les fulles em van tocar l'esquena i jo em moria de por perquè pensava que tenia esperits darrere meu. O sigui que em vaig posar molt a la pell del personatge, literalment. Al llarg de la història jo mateixa em vaig anar fent amiga dels esperits. Si només veient la portada ja t'enamores, imagina't amb el contingut. Si no us ho podeu imaginar, haureu de llegir el llibre. Doncs bé, fins aquí la recomanació i la recepta d'avui. La veu de les ombres de Frances Hardinge, una història misteriosa que t'enganxa de seguida. Bé, si us ha agradat el vídeo, doneu-li like, no dubteu en subscriure's al canal i donar-li a la campaneta perquè us arribin les notificacions d'aquest canal i dels vídeos que penjo. Si voleu comentar, comenteu tot el que vulgueu, ja sabeu que a mi m'agrada molt que comenteu i que expliqueu si vosaltres us heu llegit aquest llibre, què us ha semblat, si us ha agradat o si no us ha agradat, si no us heu llegit però voleu llegir-vos, si no us el voleu llegir, tot el que vulgueu serà benvingut als comentaris. I tots aquells que tingueu Instagram, seguiu-me @cuinanliteratura per saber més novetats. Fins a la propera! Adeu!